Hola, soc Júlia i vaig a parlar-vos d'un conte que es diu Un unicorn és un unicorn. I el llibre se tracta un poquet d'un animal molt estrany i curiós que en realitat no sap el que és. I tots els matins ella, la nostra protagonista li diuen Brisa, ella vivia en un pantà molt bonic i cada dia tots se burlaven d'ella per el seu aspecte. Ella estava molt trista i a mi m'agrada molt el llibre perquè l'unicorn és el meu animal fantàstic preferit perquè té cuerno i ales i melena i se pareix un poquet a un cavall. I el llibre ensenya que qui es burla el dimoni li furga, perquè estaven un poquet burlant-se d'ella, però ja no us conte més. Adeu!